algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Avui parlarem de futbol i concretament de l'escandalosa derrota que el Barça va patir al camp del Reial Madrid l'any 1943. I dic escandalosa no precisament pel resultat, sinó per l'escàndol que va ser aquell partit. I tot i que avui dia, i de tant en tant, alguns diaris a Madrid intenten reescriure aquells fets centrant-se en una hipotètica superioritat futbolística merengue, els testimonis i les cròniques de l'època són tan clars i contundents que la majoria dels mitjans s'estimen més passar de puntetes o fer veure directament que aquell partit mai no va existir. I és normal perquè allò va ser una autèntica infàmia. Un Barça desfet per la Guerra Civil amb un munt de treballadors i jugadors exiliats, això en el millor dels casos, i amb un president, Josep Sunyol, afusellat pels feixistes. Va ser gairebé obligat aquell Barça a jugar a la semifinal de la Copa del Generalísimo contra el Reial Madrid. En el partit d'anada, el 6 de juny d'aquell 1943, els blaugrana van guanyar els merengues per 3-0 al camp de les Corts. El partit va ser força lleig i les interrupcions van ser constants a causa de l'agressivitat dels jugadors del Real Madrid. Per als culers, sens dubte, el millor va ser el resultat. De cara al partit de tornada del 13 de juny, la premsa de la capital espanyola va decidir preparar el terreny per a la remuntada, però se'ls hi va anar a la mà. El primer va ser culpar el públic de les Corts d'hostilitat contra el conjunt blanc, que no representava a Madrid, deien, sinó a tota Espanya. Eduardo Teus escrivia al diari Ya: «El público de las Cortes, al silbar a los jugadores del Madrid, se veía que increpaba claramente a los representantes de España». Sense xarxes socials ni televisió i encara amb molt poques ràdios a les llars, el poder de la premsa escrita era enorme. Una premsa escrita que a mida que s'acostava el partit contra el Barça afegia més llenya al foc. Fins i tot el Barça va demanar al Real Madrid que fes alguna cosa per rebaixar la tensió, perquè l'ambient era prebèl·lic. El Madrid, però, va decidir d'ignorar la petició de l'equip culer. I van passar els dies i va arribar el 13 de juny i, amb ell, el partit de tornada. Segons va explicar el massatgista del Barça, Àngel Mur, els barcelonistes van estar els 2 dies anteriors al partit sense poder sortir de l'hotel perquè els apedregaven, literalment. I quan va arribar el moment d'anar cap a Chamartín, la situació no us penseu pas que va millorar. El trajecte fou un autèntic viacrucis per a l'expedició blaugrana. Malgrat tot, i afortunadament, van arribar vius a l'estadi. I mentrestant, els aficionats del Real Madrid rebien un xiulet de regal amb la compra de la seva entrada. Surrealisme pur i dur. El camp, ple de gom a gom, era una autèntica olla a pressió. Faltaven pocs minuts per saltar a la gespa quan els jugadors del Barça van rebre una visita inesperada al vestidor. Es tractava del director general de Seguridad del Estado, José Finat Escrivà de Romaní, que anava acompanyat del general Moscardó. Els jugadors van quedar estupefactes per la visita, però potser encara més per les primeres paraules de José Finat. «Recuerden que algunos de ustedes juega gracias a la generosidad del régimen, que les ha perdonado su falta de patriotismo». I és que, com ja hem dit, després de la Guerra Civil el Barça va quedar desfet, amb afusellats, exiliats i amb l'entitat intervinguda. Però això no era tot. Abans de marxar del vestidor, el director general de Seguridad del Estado va deixar caure un avís ben clar. Els va dir als jugadors i a l'entrenador del Barça: si voleu sortir vius d'aquí, ja sabeu què és el que heu de fer. El general Moscardó, per la seva banda, també va ser diàfan amb el seu, diguem-ne, consell.
Jugueu, els hi va dir, al mig del camp i no us acosteu als límits del terreny de joc, perquè si ho feu no podrem garantir-vos la vostra seguretat. La qüestió és que ja us podeu imaginar amb quins ànims van encarar aquell partit els jugadors del Barça. I encara més quan, abans de començar, l'àrbitre també els va avisar que no els deixaria passar ni una. L'àrbitre era Celestino Rodríguez, que ja havia pitat abans fins a 9 cops al Real Madrid i que arbitrava el Barça per primer i últim cop. I certament, dit i fet, només començar a rodar la pilota, el Barça es va quedar amb 10 homes per l'expulsió d'un dels seus millors jugadors, Benito. I passaven els minuts i el porter del Barça no podia ni tan sols acostar-se a la seva porteria, davant la pluja de pedres que li queia al damunt quan ho intentava. De fet, es va passar gairebé tot el partit mort de por i més a fora que dins de la seva pròpia àrea. L'àrbitre, Celestino Rodríguez, com si sentís ploure. No va voler suspendre el partit. I a la mitja part, esclar, el marcador ja era de 8-0 a favor de l'equip blanc. Al descans, Pep Nogués, entrenador del Barça, va anar a parlar amb l'àrbitre per dir-li que no podien sortir a jugar la segona part del partit davant d'aquell ambient de tanta violència. La resposta, però, va venir d'un coronel de l'exèrcit. O salen al campo o de aquí van directamente a la cárcel. Todos detenidos. A la segona part, el Madrid va fer 3 gols més i gairebé es va deixar fer un pel Barça al minut 89. Resultat final, Real Madrid 11, Futbol Club Barcelona 1. La premsa, segurament amb indicacions ben precises, va obviar tot el que va passar durant el partit i només va destacar el gran ambient de l'estadi i la suposada exhibició de joc dels jugadors merengues. Només un jove cronista, aficionat de l'Espanyol, es va atrevir a insinuar la vergonya viscuda a la capital espanyola. Segons va explicar el jove periodista, la derrota no va ser culpa dels jugadors del Barça, que no van jugar ni bé ni malament, senzillament perquè no van poder jugar a res, i acusava el públic del Real Madrid de descortès. Aquell jove cronista era Joan Antoni Samaranch, el mateix que amb els anys esdevindria president del Comitè Olímpic Internacional. Samaranch, malgrat simpatitzar amb el règim, va ser acomiadat per aquella columna i, per si això no fos suficient, també li van retirar el carnet de periodista. De fet, va trigar 9 anys a poder tornar a escriure una crònica. I com va acabar tot plegat? Doncs mireu, amb una multa de 5.000 pessetes per al Real Madrid i una multa de 2.500 pessetes per al Barça per la xiulada del partit d'anada a les Corts. Més 25.000 pessetes, només al Barça, per la violència del públic del Real Madrid a l'estadi de Chamartín, que l'únic que va fer, deien, va ser respondre a la provocació dels barcelonistes. No em direu que no és realment al·lucinant. I el president del Barça, Enrique Piñeiro, que va estar imposat pel règim franquista, va ser obligat a dimitir perquè ni ell mateix, que de futbol no en tenia absolutament res, es podia creure que tot allò pogués passar realment. Piñeiro va descobrir, de sobte, que el Barça era més que un club. Ho era per als culers, però també ho era per la dictadura, que veia en el Barça un reflex de tot allò que era contraposat a l'Espanya franquista. Benvolguda audiència, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.